Mònix Mandiola està encantadíssim a la Unió Esportiva Olot i més després del salt de qualitat que va veure en el seu equip en la victòria contra el Sant Andreu, en la primera eliminatòria del playoff d'ascens a segona federació. Otro día yo os confesé, ¿no?, que veníamos una dinámica de buenos resultados, pero no se transmitía demasiada confianza, por lo menos yo no la percibía. Y en cambio el partido del otro día salí reforzadísimo. Aquesta és segurament la millor manera d'afrontar el segon de 3 partits que poden portar l'equip a una categoria superior la temporada que ve. El tècnic basc veu favorit el seu equip davant el Girona B. Para mí sí, para mí sí. Al davant, però, hi haurà un Girona B que ve de superar el Sant Cristóbal i que a principis de temporada era un dels favorits, juntament amb Olot, de guanyar la Lliga i pujar de categoria. El clásico filial que juega muy bien al fútbol, con gente que alterna incluso el primer equipo, con gente con experiencia ya en segunda división. Mandiola té clar què hauran de fer els seus jugadors. Estar juntos, muchas ayudas, que tengan que desbordar a más de uno para crear peligro y estar ordenados. L'entrenador de la Unió Esportiva Olot també està content de com van reaccionar els jugadors més joves a la primera eliminatòria, alguns sense experiència prèvia. Chavales como Guillem juegan con un desparpajo terrible, o sea, quiero decir que no tienen ni un vértigo y además es como tiene que ser, o cuando ha estado 8 chavales de 20 años, o Gerard, son chavales de 20 años, o 19 tendrá Callís. I com no, li continua caient la bava amb Guillem Terme, que de moment ho està jugant tot amb ell a la banqueta. Mandiola, en aquest sentit, va donar alguna pista sobre qui jugarà aquest partit. Sí, yo creo que lo tengo bastante claro, sí. ¿Por muchos cambios? Podemos cambiar alguno, además hay alguno con algunas molestias y tal. ¿Ot o Guillem? O los dos. Lo que sí te digo es que Guillem va a jugar seguro. Tot a punt, doncs, per la final catalana dels play-off aquest diumenge, novament a Rubí. El guanyador ja sap que jugarà a Madrid el cap de setmana del 21 i 22 de maig, el duel entre la Unió Esportiva Olot i el Girona B d'aquest diumenge a partir de les 7 de la tarda i en directe per Olot Televisió.